Una part de les obres de manteniment i reparació de l'Avinguda d'Icària ja està acabada. Es tracta del tram central entre els carrers de Badajoz i de l'Arquitecte Sert, que ja està obert als veïns. L'actuació ha consistit en la substitució del paviment de llamborda per un de nou de formigó prefabricat. També destaca la millora de tot el mobiliari urbà, l'adaptació de l'enllumenat, el sistema LED i els nous escudells més grans. La part que encara queda per finalitzar és la que acaba al carrer de la Marina. És el tram on es troba la gran pèrgola que cobreix el passeig i que el projecte de reparació ha mantingut intacte. Està previst que les obres acabin el proper mes de juny.